La passió. Llegia llibres. Comprava llibres. Subratllava llibres. Doblegava les pàgines dels llibres. Anava a la biblioteca i demanava llibres. Acariciava llibres. Es masturbava amb llibres. Escrivia sobre llibres. Passejava amb llibres. S'adormia amb llibres. Somiava que escrivia llibres. Es despertava i escrivia els llibres. De vegades només feia veure que escrivia llibres. Enviava llibres, rebia a casa llibres, deixava llibres, reclamava els llibres, intercanviava llibres. Es feia una taula amb llibres. Dormia damunt de llibres. Esmorzava, dinava i sopava amb llibres. Perdia llibres. De vegades trobava els llibres. Omplia llibretes amb frases de llibres i dibuixava llibres als marges de les llibretes que contenien frases de llibres. Al llit de mort, davant l'absència de llibres, li insistien: "No en vols cap de llibre?" I ell feia que no amb el cap, somrient, i amb les mans girava el full del llibre final.